perquè l'educació no és una fita, és un aprenentatge al llarg de tota una trajectòria. De fet, heu estat estudiant, estudiants, alumnes, heu estat estudiant i seguireu estudiant de ben segur tota la vida. I l'altra peça és per cercar aquesta excel·lència i aquesta superació. Per entendre que estem davant del que popularment anomenem com a cracs. Joves, amb talent, persones amb talent, aquelles persones que davant d'un repte els hi brillen els ulls i que tenen la curiositat per anar més enllà, per superar aquests reptes.